Preparar Europa per l'any 2030. Aquesta és la idea sota la que s'emmarca el llibre en blanc sobre el futur de la defensa europea, que s'ha presentat tot just aquesta setmana. El llibre en blanc ha identificat 7 capacitats crítiques que comparteixen tots els estats membres de la Unió Europea. Proposa reconstruir la defensa europea millorant aquests punts febles. I per això planteja seguir donant suport a Ucraïna, invertir millor en conjunt i europeu, simplificar la legislació actual, establir una indústria de defensa europea forta i innovadora i preparar-se pel pitjor escenari. I és que es preveu que Rússia podria atacar militarment la Unió Europea en un període entre 5 i 7 anys. Per això hem d'estar preparats pel 2030. Però compte que invertir en defensa no és invertir en la guerra. Tot el contrari, és invertir per impedir la guerra i protegir la pau. I és que un bon sistema de defensa no s'utilitza per atacar altres països, sinó per evitar els atacs estrangers i defensar-nos en cas que passessin. I és que ningú atacaria a un país que tingués un exèrcit molt fort. Vaja, que a ningú se li passaria pel cap atacar Rússia o Estats Units, per exemple. A més, no significa només invertir en exèrcit, sinó també en ciberseguretat per protegir les nostres infraestructures en cas d'atacs tecnològics, per exemple. És a dir, que tot gira entorn a mantenir-nos segurs, evitar la guerra i protegir la pau. I ara et preguntaràs, però com es finançarà tot això? Doncs tranquil, que la comissió també ha pensat en això. I per això també va presentar el pla Rearmar Europa. I per això proposa 3 fons de finançament. I el primer és permetre que els estats s'endeutin més del que els hi permet el Pacte d'Estabilitat i Creixement, mobilitzant fins a 650.000 milions d'euros. El segon és l'Acció per la Seguretat d'Europa, o SAFE per les seves sigles en anglès, comportant una mobilització de fins a 150.000 milions d'euros d'inversors privats. I tranquils, que hi ha una tercera, i és que el Banc Europeu d'Inversions també s'ha compromès a fer contribucions. Com sempre, digue'm què en penses en els comentaris i no oblides deixar un m'agrada i seguir-me per no perdre més continguts com aquest.